sí, estem acompanyats al plató del Mag Chema. Tinc entès que ens vols fer un truc a base de monedes. Sí, amb dues monedes, exactament. Que siguin les teves, no ens les has de demanar. No, ho farem amb dues monedes que eren del meu avi, que me les va regalar. Són dues monedes, una moneda és de plata i l'altra és de coure. Sí? Total de monedes? Dues. Dues monedes, oi? Mira, ho faré molt a poc, perquè ho veieu molt bé. Si jo n'agafo una moneda, si jo, per exemple, n'agafo una moneda, i és la de coure, i la guardo a la butxaca, quina moneda tinc aquí? La de plata. No, és un joc amb dues monedes. És una de plata i una de coure. Total de monedes? Dues monedes. Dues monedes, ho repetim. Mira, si jo n'agafo una, per exemple, l'agafo la moneda de plata, agafo la moneda de plata i me la guardo a la butxaca, quina moneda tinc aquí? La de coure. Una moneda? No, són dues monedes, són dues monedes. És una moneda de plata, mira, te la deixo. És una moneda de plata i una moneda de coure. Total? Dues monedes. Dues monedes, fins ara tot bé, no? Exacte. Si, per exemple, n'agafo... Les poso aquí. N'agafaré una. Sí. Només n'agafo una. Si, per exemple, n'agafo la moneda de plata i me la guardo a la butxaca, quina moneda tinc aquí? La de coure. Tres monedes? No, són dues. Són dues. Mira, serà l'última vegada que ho faig. D'acord? Una moneda de plata i una moneda de coure. Total? Dues monedes. Fins ara tot bé, no? Ho faré molt a poc. Si jo, per exemple, n'agafo una moneda, només una sola moneda, la de coure, i me la guardo a la butxaca, quina moneda tinc aquí? La de plata. Una moneda? No, era l'última vegada que ho feia, jo us he dit, ja no hi ha cap. Un fort aplaudiment pel Mag Chema. Crec que vols fer màgia per nosaltres, per la marató, per tots els nostres espectadors. T'aviso que ara no em va gaire bé que em parteixis per la màgia. Ho faré jo, no t'amoïnis, ho faré jo. Molt bé, doncs endavant. Les donacions a la Marató es destinen al finançament de la recerca biomèdica d'excel·lència i a la sensibilització i divulgació de la malaltia que cada any centra el programa. Però quin és el circuit que segueixen els diners un cop